Bona tarda a tothom. En primer lloc, gràcies per venir i també a la Fira Literal per convidar-nos avui aquí. Nosaltres som la Jana i la Indi i avui ens fa molta il·lusió que ser aquí amb aquestes dues convidades d'honor, la Carlota Rubio, periodista cultural i coordinadora del Quadern del País, i la Mariona Lladonosa, llegeixo perquè tens moltes coses, politòloga, doctora en Sociologia i membre de la Junta Directiva d'Òmnium Cultural. Benvinguts i benvingudes al segon episodi en directe de Com dir-t'ho, el podcast de l'Escola Guillem Agulló. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs el títol d'aquesta xerrada és Literatura i Construcció Nacional, tot i que la nostra idea és parlar una mica sobre com veieu les dues l'estat de la literatura catalana actual, entenent que la construcció o de construcció nacional sempre ha format part d'això. Llavors, en primer lloc, volem parlar una mica del tema de moda, que és l'autoficció. Tothom està parlant d'aquest tema. L'escriptor Borja Bagunyà va escriure recentment un article que ens va interessar molt, on disseccionava bastant aquesta tendència literària en auge a Catalunya, i no només a Catalunya. No? És una tendència que va començar als anys 90 als Estats Units i ara és un fenomen global. A Catalunya tenim noms que han triomfat, no? Títols molt exitosos com Matar el nervi d'Anna Pazos o Fucking New York de la Laura Calçada, i també tenim noms més a nivell global, per exemple, Annie Ernaux, que tothom coneixerà. No? Llavors, una mica per entendre ben bé de què es tracta aquest fenomen, Carlota, tu per què creus que ara mateix ens funciona tant l'autoficció als lectors? Jo crec, és que crec que a vegades hi ha una mica de merder d'etiquetes, perquè la literatura, el jo en la literatura en realitat hi ha sigut sempre, podem tirar molt enrere, no és una cosa que hagi començat ni als 90 ni ara. El que sí que, i de fet ho explica el Borja Bagunyà en aquest article que has mencionat de Quadern, el que sí que va començar a passar durant les últimes dècades és l'etiqueta aquesta de l'autoficció que es va utilitzar sobretot amb un component polític una mica. El que ell parla és que als seus inicis la gent, i de fet l'Ernaux és un bon exemple en aquest sentit, és el fet d'utilitzar el jo en la literatura per eixamplar una mica el discurs hegemònic. No? El que passa és que llavors, dic-lo del merder d'etiquetes perquè llavors es comencen a barrejar a què anomenem autoficció, perquè en el cas de l'Annie Ernaux el que ella es pregunta sempre és una mica com utilitzar la literatura per parlar sobre aquests fets que diem que potser no estaven en el discurs hegemònic com un avortament, però sempre és una pregunta sobre la literatura. Llavors el que sí que està passant i va cada cop més en auge i cada cop sembla que interessa més en termes comercials és la cosa de la confessionalitat, que és més vull dir, no és exactament el mateix escriure sobre tu que utilitzar-te tu per escriure, i el que cada vegada és més comercial és el primer, que jo crec que per motius comercials i perquè més enllà de la literatura també es veu a internet, que és com aquesta mena d'interès creixent en l'autenticitat i en la sinceritat com a valor en si mateix, que això, en la meva opinió, en termes literaris no serveix de res. I creieu que l'auge a Catalunya en concret té alguna característica particular a diferència de l'auge a fenomen global, diguem? És a dir, què ha passat a Catalunya potser a nivell més de context polític, social, cultural, perquè funcioni tant? Jo crec que a Catalunya hi ha sigut sempre, un dels nostres escriptors de capçalera, Josep Pla, que fa literatura del jo, vull dir que no és una cosa que hagi començat ara. Sí que potser el que està passant ara és que s'està utilitzant aquest tipus de blurbs que s'utilitzen internacionalment sobre la sinceritat, potser ara sí que... Jo crec que simplement el que està passant és la globalització, o sigui que es venen els llibres igual que es venen a tot el món, i llavors això, l'autenticitat i també sembla que estigui arribant o volent-se reivindicar cada cop més, potser no tant aquesta idea de sinceritat, però com de l'abjecció, sobretot femenina, això sí que... Però això és un fenomen internacional, jo crec que simplement formem part d'un món globalitzat. No sé si tu vols dir alguna cosa. Sí, no, anava a afegir que estic d'acord amb la Carlota de que, en definitiva, el tema de l'autoficció no deixa de respondre a una transformació que vosaltres dèieu a partir dels anys 90, però en realitat és una transformació que ja comença a donar-se amb el canvi de les societats de massa pròpiament, i és una trajectòria llarga, i a Catalunya, per exemple, tota la literatura més pròpia vinculada al realisme històric també arriba un moment que una mica abans dels 90, 80 sobretot, ja comença a transformar-se, i és una literatura que coincideix molt amb una transformació, i estic d'acord, una transformació que és internacional, és general, no és exclusiva de Catalunya,
que és aquest fenomen de personalització de les experiències i d'alguna manera d'un canvi entre els models del que és representació amb representativitat a través del propi cos, d'aquesta idea d'autenticitat, com deies tu, de sinceritat, però que és un fenomen que va molt més enllà del fenomen literari, que es veu també, ja que el podcast va d'això, també en els mateixos models de construcció nacional cada vegada estem parlant sobre subjectes que busquen la pròpia experiència per a parlar de fenòmens, si es volen, més socials o més col·lectius, i al final també les mateixes dinàmiques o l'augment, la presència de polítiques de reconeixement no deixa d'anar també en aquesta línia, o sigui que és un canvi com en diferents nivells i en diferents moments, no només de la literatura. Nosaltres identificàvem també els anys 90 perquè creiem que una mica gràcies a la força democratitzadora d'internet, amb els blogs i tot això, el joc sempre ha sigut molt més important, però és com que tothom té les eines per poder fer arribar la seva història en algun lloc. I també estic molt d'acord que hi ha un punt molt del màrqueting i de com aquesta relació de confidencialitat que es crea amb els lectors, de com vaig a fer un confessionari i et trio tu per explicar-t'ho, i llavors genera molt morbo també l'autoficció en aquest sentit. Jo crec que per això també l'autoficció no només està limitada ara mateix a l'àmbit literari, sinó també la veiem en altres espais, com en l'audiovisual i lo teatral. I volem parlar d'un article que va escriure Berta Prieto al Quadern del País, on ella diu que, i cito, la nostra cartellera és plena d'obres que aposten per la veritat, fetes amb molt bona intenció i amb una voluntat reparadora, però absolutament allunyades del fet artístic. Ella acaba l'article dient que ara mateix busquem molt desesperadament representar la realitat i que hi ha històries que, tot i que siguin molt reals i molt crues, tot el que vulguis, no només per això mereixen ser representades. No sé si esteu d'acord. És que jo crec que és una mica la conseqüència del que dèiem abans, si utilitzem la veritat com a criteri de qualitat, llavors passa això que ella està dient, que en el moment en el que et posen al davant un relat que t'estan prometent, estan fent aquest pacte amb tu de que és honest, llavors et queda una sensació de no poder-ho criticar perquè ja se t'ha venut això prèviament, com això el que és igual a qualitat. En el moment, o sigui, és l'error d'haver utilitzat això com a criteri, els criteris han de ser altres. Però per què hi va haver un moment que era això el criteri? És a dir, potser la novel·la realista de cop el lector no se la creia o no tenia com els ingredients perquè el lector se la pogués creure i havia de passar, per tant, per la veritat del propi escriptor. És que el concepte de veritat és un concepte que és molt subjectiu i al final és un mecanisme, una eina que s'utilitza per explicar determinades coses des d'un lloc que tingui capacitat de vincle molt més directe entre lector o espectador i la persona que està generant o està produint un discurs i un debat. Al final, també en els debats de memòria, de generació de memòria històrica, això també moltes vegades apareix. La memòria també el que fa, entre moltes operacions diverses, però a banda d'agafar aquells elements que més ens interessen, no per parlar en realitat del passat, sinó per parlar del present i del que volem explicar de cara al futur, també agafa aquesta forma de buscar elements de vincle amb l'experiència personal i present per generar efecte realitat, per generar un tipus d'intertext, podríem dir, que busca molt més la part emocional i aquesta sí que és una experiència que sobretot ha tingut pes en les darreres dècades, l'intentar situar el tema aquí, en realitat és a través d'aquest tipus de llenguatge podem parlar de representació política més enllà de l'individu o obtenim capacitat a través de l'experiència de l'altre parlar de lo comú o de com ens interpel·la l'experiència de l'altre sobre una experiència col·lectiva. Jo crec que aquí està el tema. Sí, clar, nosaltres havíem analitzat una mica des de la nostra incultura, potser, però que a Catalunya ara mateix hi havia com dues tendències de representar, que una era molt més lligada com amb aquesta literatura del jo, de la pròpia vivència, de l'autoficció, i l'altra era una literatura més relacionada com amb el llenguatge, amb la poètica, una literatura més atmosfèrica, com amb noms com Irene Solà, Paul Guasch, i al final són dues maneres d'experimentar a través de la representació de la literatura, però que cap de les dues és una novel·la de ficció realista, sinó són maneres com de navegar cap a un altre lloc. No sé
o sigui, pot ser que tingui relació també amb el polític o no. Sí, jo crec que les formes expressives canvien i es poden adaptar en una tonalitat més poètica o no, però tampoc em sembla que Irene Solà o el Pol Guasch no puguem trobar elements autoficcionals o que d'alguna manera ens porten cap a aquell univers simbòlic dels seus autors i que per tant ens estan explicant alguna cosa que té a veure també amb l'apropiació sobre el cos i sobre l'experiència personal de forma més directa o indirecta. No sé si hi ha tanta diferència entre... Jo crec que tampoc ho veig tan diferent en el sentit que també a vegades en anar-te'n a... O sigui, la Irene Solà, per exemple, que va als paisatges una mica, al folklore, a les històries... En això també hi ha una recerca de l'autenticitat, que potser és una autenticitat no tant de prometre't que serà una autenticitat personal del desgarre de les emocions, però sí que hi ha aquest, no? Vull dir, hi ha aquest pacte. Jo crec que de fet s'ha dit bastant que, o sigui, relacionat amb aquests autors i també molts d'altres, que en el moment en el que vull dir, ja centrat en Catalunya, que en el moment en el que no tens, vull dir, que no tens una manera de construir-te nacionalment amb les institucions, sinó com anar a buscar com la terra també és una manera de connectar amb la identitat. Llavors hi ha molta gent que llegeix aquests autors des d'aquí, per exemple. Clar, de fet, ho estàs lligant molt bé amb la pregunta següent que teníem apuntada, que com que hem detectat, com que hi ha una necessitat d'explicar la catalanitat o el país o la tradició a través d'una literatura que va molt més connectada com amb aquesta cosa rural, més de la terra, més com d'això, de la natura, i que potser amb la ciutat està costant més, no? I perquè entenem que potser a la ciutat ja no hi ha una identitat o està tan difosa i tan diluïda que és molt més difícil. I us preguntem si creieu que es pot fer una novel·la de literatura catalana a la ciutat, a Barcelona, quan el context és tan poc. Saps el que vull dir? Jo crec que una novel·la estigui arrelada o no arrelada no té res a veure amb si és rural o urbana. O sigui, que pot haver-hi novel·les rurals molt desarrelades també, sobretot les que, si t'ho plantegen la ruralitat com aquesta mena de espai amb valors atàvics o moralment superiors, a mi, segons com em sembla, tampoc això molt arrelat, en canvi pot ser una novel·la super arrelada i que vulgui i que expressi coses sobre la identitat catalana que passi a la superilla, segons com. Vull dir, no crec que hi hagi un paral·lelisme entre això. També hi ha, una altra vegada, recuperant aquesta idea del tema de com en les últimes dècades s'han anat produint aquests processos de personalització de les identitats, jo crec que aquí, amb aquest debat sobre lo rural-urbà, que és un debat també molt viciat, perquè hi ha una part de romantització i exotisme sobre allò que surt de l'espai urbà, que també és pervers, però sí que tant en un espai o en l'altre hi ha aquesta voluntat de buscar la singularització, de generar experiències que siguin significatives, fins i tot microlocals, com molt, fins i tot barrials, podríem dir, que apunten cap a això que dius. És que el que deies de l'exotització, aquí tenim apuntat una mica que és paradigmàtic, que qui està escrivint la majoria de novel·les rurals és gent que potser està... O sigui, que viu a Barcelona i els centres editorials i culturals també són a Barcelona. Jo crec que això també torna a ser una mica efecte de la globalització. Aquests autors que heu anomenat abans, en realitat, jo crec que veuen molt vull dir que és una tendència global, això de cert animisme, en el cas de la Solà, com la cosa més apocalíptica, en el cas del Guasch, no? Vull dir que a vegades estem molt focalitzats aquí, volem analitzar-ho tot des d'aquí, la relació de les novel·les, de la gent catalana amb el que ens està passant a nosaltres, però en realitat es nota com, vull dir, la l'última novel·la del Pol Guasch, vull dir, no ho sé, no vull parlar jo per ell, però no sé què té específicament català, vull dir, és una novel·la que parla molt sobre relacions entre humans i sobre canvi climàtic, que són coses globals.
Sí, i a mi em sembla que el que és més interessant, més enllà de la qüestió de Barcelona, a mi Barcelona no m'interessa especialment perquè passen moltes altres coses al país o en el context dels països catalans que són rellevants en termes de producció i de difusió d'idees i moltes vegades ens concentrem en espais com suposo que parlarem després, de qui està donant veu i qui permet la circulació de les produccions, però s'estan fent coses superinteressants. Jo crec que el que és interessant també és veure com dins del model literari o del cànon literari, a dia d'avui, l'autocentrament té importància, és veritat, com passa pel cos, però com passa pel cos la realitat de classe, de gènere, de diversitat sexual, que això jo crec que sí que està tenint com una incidència directa en la construcció d'altres relats literaris en termes de construcció nacional i que també agafen l'eix territorial perquè l'obren, perquè d'alguna manera també el trenquen i em sembla més interessant que concentrar-se només en les dinàmiques del que passa a nivell de ciutat. Sí, de fet això ho lligues bastant amb la nostra següent pregunta, que al final perquè la literatura contribueixi a aquesta construcció nacional és imprescindible que es representin tots els aspectes de la societat, tant siguin temes, estils i sobretot les veus que la representen. Al final la literatura és un camp molt precaritzat i són molt poques les persones que s'hi poden dedicar o que pensen en dedicar-s'hi. Llavors, al final, malauradament, la gent que s'acaba dedicant a escriure és gent que ve d'uns entorns on a casa o a l'escola tu veies la possibilitat que era natural dedicar-se a l'escriptura i per tant vulguis que no estàs deixant gent fora. A partir d'aquí, com creieu que es pot ampliar aquesta mirada en un camp on és molt difícil que pugui accedir tothom, perquè estem limitant aquest altaveu? És que jo no crec que sigui diferent que cap altre àmbit professional. 100%. O sigui, crec que vull dir que si ho fem... Vull dir, forçar-ho, jo què sé, jo estic convençuda que la Najat El Hajmi no vol anar a parlar als llocs com a escriptora en català racialitzada, vol anar a parlar als llocs com a escriptora, llavors... Que sí que hi hagi pocs, vull dir, no hi ha estructures diferents, crec que el motiu que hi hagi poca gent racialitzada al Parlament, vull dir, és que no... Em sembla que simplement, vull dir, que és una cosa de baix, no de dalt. Sí, a mi m'agrada, així com a referència, si voleu, potser una mica més teòrica, perquè el Pierre Bourdieu, que és aquest sociòleg francès, com superconegut, ell que estudia tot el tema dels camps culturals deia una cosa molt semblant al que deies tu, Carlota, i és que al final el que passa en el camp cultural no és diferent del que passa en d'altres camps socials i que al final el que és interessant és poder analitzar les lògiques d'inclusió i exclusió que es donen a l'hora de produir aquest tipus de relats, d'espais de producció cultural. I potser aquí és on estaria bé de fixar la mirada, de veure qui permet, com es produeix i al final quines persones tenen accés i de quina manera. També a nivell territorial jo crec que això és interessant, la possibilitat de, no sé, penso, les escoles d'escriptura a dia d'avui tenen un paper superpotent i que permeten obrir espais de creació a noms i a persones que no necessàriament són els referents icònics del cànon i és una via d'obertura en aquest sentit. Doncs igual per aquí la cosa també... Sí, i també els centres d'ensenyament, al final, escola, institut, el paper primordial que tenen com en la socialització de la cultura. Jo crec que és un bon moment per parlar una mica del que ha passat aquesta setmana, de que s'han eliminat les lectures obligatòries al batxillerat, no sé, o sigui, crec que està bastant relacionat amb aquest tema, no? Si no llegeixes Mercè Rodoreda a l'institut mai t'interessarà i és possible que no t'interessi, però almenys hauràs tingut l'oportunitat de fer-ho, no? Vull dir que també és una mica com la base de tot. Jo amb el tema de les lectures obligatòries, que la veritat és que em sembla un tema superinteressant i superpertinent, jo soc del parer que és un error d'eliminar les lectures obligatòries per una cosa molt senzilla i és que a més avui n'hem estat parlant també fora d'aquí, però és una qüestió de, al final, una lectura obligatòria. Altra cosa és que puguem dir quines haurien de ser aquestes lectures obligatòries. Això potser ja seria un altre debat, però al final una lectura en el context acadèmic, obligatori,
implica que hi ha tota una generació que està fent el mateix tipus de... té els mateixos tipus de referents que, si a més tens la sort de tenir un professor o una professora que t'acompanya bé en la seva lectura, doncs molt probablement t'està oferint un marc simbòlic, un marc de context, un univers mental que, si tens la sort de rebre'l en els teus espais personals, està de conya. Però si no tens oportunitats de rebre'ls, doncs això ho fa l'espai acadèmic. I per tant, Mercè Rodoreda, que és meravellosa, potser quan estàs a l'institut no li veus les meravelles, però t'està permetent accedir a uns primers codis que després et donaran informació en termes de passat, en termes de memòria, en termes de això, fins i tot de vivències personals, de gènere, etc. Per tant, aquí tenim tot un tema. És que just ara estàvem dinant i hi havia una conversa sobre això, i estàvem parlant de la nostra experiència amb Bearn i la casa de nines, que era una obligatòria de la nostra època. I potser no te l'havies llegit i t'havia fet moltíssim pal, però tothom sabia què era i es podia referir a això i ho tenia com col·locat moltíssim en el seu imaginari. El David Guzmán va fer el dia que ho van anunciar, me'n recordo que va fer com un moment d'opinió a la ràdio que deia que el fet de que siguin obligatòries arreu del territori fa que generi una mena com de club de lectura interterritorial, vull dir que d'alguna manera tu coneixes algú de Tarragona encara que hagis anat a escola a Barcelona i pots tenir una conversa sobre un llibre concret i això té molt valor. Sí, universalitza, no? Almenys alguns referents amb els quals potser després no hi tornes a sintonitzar, però si més no, sí que et dona unes coordenades i en termes de construcció nacional això és superimportant, és un tema fonamental. Sí, tots sabem del Salfumant i Mercè Rodoreda i tal. No, però és veritat que jo crec que són referents que si no t'ensenyen al col·le i després no t'interessa llegir o no ho tens a casa, o sigui que és al col·le on t'han d'ensenyar aquestes coses. Sí, llavors, canviem una mica de tema. L'altre dia nosaltres vam fer un podcast sobre humor en català on parlàvem una mica que l'humor català actualment està bastant caracteritzat per l'ús del cinisme i la ironia, no? I hi ha algunes veus que diuen que això és una manera de protegir-nos i de dir les coses sense dir la veritat del tot, no? I aquestes mateixes veus justifiquen que això és pel fet que vivim en un país ocupat. D'acord, nosaltres vam arribar a la conclusió que la solució a combatre això és fer les coses d'una manera més veritable, més descarnada, més visceral. Creiem que es pot fer una mica d'analogia potser amb el món literari, no? Tant com ho hem fet amb el món de l'humor. A Catalunya, per sort o per desgràcia, qualsevol cosa que facis artística estarà travessada pel nostre context polític. Llavors, una pregunta que és molt àmplia i no té resposta, però quin creieu que ha de ser el paper de l'escriptor en aquest context? Jo crec que l'escriptor no ha de fer manifest. Vull dir que els objectius a priori en un escriptor no crec que siguin bons, els objectius com en l'efecte que vol generar, no crec que siguin bons en general. En aquest sentit, és que per mi, abans que parlàvem de veritat i autenticitat i no sé què, per mi l'honestedat important és aquesta. O sigui, per mi el que m'importa de l'honestedat que vull trobar en un text és que sigui honest en un sentit de que el text no estigui parlant o tapant a l'escriptor i que estigui buscant un efecte, per molt que el que estigui dient el text siguin fets, no és honest. Llavors, per mi, és girar una mica el sentit de la veritat aquesta que estem buscant. Jo, per polemitzar una mica, jo sí que penso que està bé que els escriptors, al final, els escriptors viuen en un context socioeconòmic que és el que és i que, per tant, la cultura s'insereix dintre d'aquestes condicions materials de vida i, per tant, l'escriptor té capacitat i pot, no és que sigui obligatori, evidentment no, però a mi sí que em sembla interessant que al final hi hagi un posicionament més a l'estil més clàssic, de promoció d'un seguit d'idees en el qual es defensa des del seu espai particular, però es defensa una cultura que està en sintonia amb el que està passant al món i que per tant s'ha de manifestar al respecte d'això. A mi m'agradaven els escriptors dels 70 i jo que sé, penso per exemple amb la Maria Antònia Oliver, que en el seu moment feien una reivindicació com si voleu, molt visceral d'això, però de dir, no, és que nosaltres som productors de cultura i com a productors de cultura
doncs també hem d'intercedir sobre la societat en la que vivim i això implica prendre determinats posicionaments sobre determinades situacions en les que ens trobem. I al final un escriptor que viu al marge de la societat en la que escriu em sembla com molt marcià també i per tant doncs per què no? Per què no ha de tenir... Sí, jo crec que sí. Però potser... Perdó, digues. No, dic que és una mica com l'etern debat de si l'art i la literatura han de servir per evadir tot el que està passant o per representar-ho. Vull dir que no crec que sigui una cosa que sigui específica del nostre moment cultural ara. També abans estàvem parlant que durant el procés, o sigui, durant els anys del procés, que al final, no sé, potser van ser una dècada més o menys, és com que tot el tema de representar la identitat nacional, l'alliberament nacional, era una cosa que es feia molt des de les institucions i dels carrers, i és com que això tenia un cost a la literatura, que llavors els escriptors catalans potser no calia que fossin els representants de la identitat nacional i es poguessin dedicar com a altres coses, quan tradicionalment sí que s'havia representat la identitat catalana des de la literatura. No sé què en penseu. Home, evidentment els escriptors tenen funcionalitats diverses segons per això mateix, perquè depèn del moment en què es troben en el seu context social, però no ho veig contradictori, és a dir, l'art pot tenir tant una dimensió, si voleu, més evasiva, com has dit tu, o més creativa, o més fins i tot divulgadora o més banal al final. És indiferent això, no em sembla que sigui incompatible en què en determinats moments i en determinades situacions hi hagi posicionaments que impliquin que aquesta persona no es desconnecte de la seva realitat. No crec que sigui o una cosa o l'altra, crec que és possible, no? Sí. I tinc la sensació que potser la lluita també es pot fer des de molts fronts, és a dir, potser no és com que apareixi explícitament la crítica social a la teva novel·la, sinó que potser traduir un clàssic que no ha existit fins ara en català ja és una forma de lluita per l'alliberament o per la construcció nacional. Jo crec que es pot ser profundament literari i profundament polític, les dues coses. O sigui, la Rodoreda, per exemple, que ara sempre és el nom que surt com a emblema, ella ho deia que no volia ser emblema de res i alhora les seves... Crec que no hi ha... Bueno, segur que sí, però vull dir que és una de les escriptores més polititzades que hi ha hagut i que era una persona amb un sentit d'identitat nacional molt marcat, però ella ho deia constantment que no volia ser llegida d'aquesta manera. Llavors, jo crec que la diferència és el pamflet sempre. També era per parlar una miqueta de la prescripció cultural. Al final a Catalunya la prescripció cultural també és bastant reduïda quan són els prescriptors una mica els que tenen la influència per manar cap on va la literatura. Vosaltres creieu que la tasca d'un prescriptor és seguir les tendències o seria més anticipar-se i anunciar potser el que s'està tapant, posar el focus en coses que no s'estan sortint? Jo crec que és... O sigui, ara en aquesta conversa ha sortit el reportatge aquest del Borja Bagunyà, ha sortit l'article de la Berta Prit, o sigui que jo crec que... O sigui, és que prescripció és més assenyalament de recomanació, però si ampliem en un sentit de crítica cultural, per mi és això, buscar, o sigui, llegir l'ambient i buscar connexions i obrir preguntes, vull dir, no és tant una cosa d'assenyalament de semàfor, saps? És que hi ha una mica de debat a Catalunya amb el... Es diu que hi ha una mica de manca de crítica real o crítica més negativa perquè sembla que tot està molt bé, no? Si llegeixes els periodistes culturals sembla que tot és xulo. I també potser una mica lligat al que dèiem de l'autoficció, que costa molt criticar l'obra d'algú si aquesta obra està basada en la seva vida i la seva experiència. O sigui, la Berta Pérez ho deia, que al final si un artista s'ha despullat davant teu és com que no podem dir-li res. En el sector editorial periodístic català som pocs, tots ens coneixem, o potser no hauria de dir català i hauria de dir barceloní, però veus possibilitats de perdre feines a tot arreu, vull dir que seria estúpid negar que hi ha una por. Ara, potser, si és això, a mi no m'interessa tant la crítica que agafa un llibre i el destrueix de dalt a baix com el pensament complex, i jo crec que pensament complex sí que s'està produint perquè els articles que hem citat aquí en són exemples i n'hi ha molts. També potser estic escombrant cap a casa de voler creure-hi, però tinc la sensació que a vegades hi ha títols que tothom de cop es tira els lleons a la cancel·lació, tipus Premis Anagrama 2022, sabeu quin vull dir. De cop és com els lleons. I després hi ha títols que potser passen per alt o ningú s'atreveix a dir massa res. És que al final la crítica també ha de tenir una vocació
constructiva i entenc que és per fer una aportació, perquè, és a dir, judici com a tal, no sé si el concepte de judici és exactament el correcte, perquè jo perquè he de fer un judici sobre, i sobretot amb el tema de l'autoficció, sobre la teva experiència, però el que sí que és claríssim és que al final la lectura que fa un crític ha de ser en termes de que tingui capacitat de fer ressonar sobre el col·lectiu l'experiència d'aquella persona. I aquí, evidentment, jo crec que s'ha de poder opinar, però no des d'una opinió subjectiva de no, a mi em sembla que la teva experiència és vàlida o no és vàlida, perquè evidentment tu no ets ningú per jutjar l'experiència com a vàlida o no vàlida, però en canvi sí que d'alguna manera hi ha d'haver una mirada social sobre l'experiència personal, perquè si no, quin impacte té? És morbo i prou d'anem a parlar sobre la situació personal d'aquesta persona que està explicant com s'està despullant en aquell llibre, com està fent, o és igual, no? Sobre la qualitat d'aquesta escriptora com a tal, perquè no, és a dir, que és el que aporta la lectura d'allò en termes més socials, si no la crítica per la crítica. També penso que és important saber on dispares. O sigui, que a vegades hi ha crítiques negatives, que estic d'acord que passa poc sovint, però hi ha crítiques negatives que a mi em transmeten més ganes d'infantarribilisme del crític que no ganes reals de pujar al nivell de l'ambient. Que per mi una crítica negativa que crec que han d'existir, jo crec que si s'ha de dir, o sigui, que sí, però l'objectiu sempre ha de ser això, una consciència d'ambient i que el nivell estigui alt. Llavors, per mi no és el mateix agafar i fer un article llarguíssim destruint una novel·la que no s'ha llegit ningú que un premi. I si el premi té diners, doncs segurament encara més. I si hi ha institucions al darrere, o sigui, que per mi han de tenir aquesta consciència de context. Sí, de fet, per al tema que parlaves ara dels premis i les editorials i tal, també volíem parlar una mica a nivell d'indústria editorial. El mercat és molt petit i hem parlat d'Anagrama, no? Tenir un premi així et dona una visibilitat i una exposició com molts pocs te la poden donar com a escriptor, no? També us volíem preguntar quina responsabilitat creieu que tenen les editorials en aquest context, que és una mica semblant. Sí, és similar. El mateix que dèiem dels prescriptors, les editorials també tenen una capacitat d'incidència com especialment gran en aquest sector. Potser és diferent de fa 40, 50, 60 anys enrere, en què sí que la literatura tenia tot aquest marc molt més potent d'espai de difusió i divulgació i que en realitat l'espai editorial del públic que té, ja ho sabem, això, però és evident que en el moment en què hi ha determinades editorials i especialment a través de les operacions comunicatives que algunes editorials produeixen especialment bé o que tenen molta més capacitat de difondre, de divulgar, de promoure, doncs això fa que hi hagi determinats noms, determinades persones que tinguin plataformes molt més directes d'accés a mitjans i a formes de construcció d'aquests cànons en els quals el qüestionament sí, pot ser més aviat com justet, però les editorials funcionen com a prescriptors. Són qui decideixen sobre què es parlarà, quins són els temes que entraran en el circuit de les idees. I aquí, per exemple, una altra vegada, tot el tema de com determinades editorials estan tenint capacitat per incorporar temes com, per exemple, les veus negres en la literatura catalana, la literatura antiracista, etcètera, que ara també té un pes com superimportant, està entrant de manera, jo crec que molt diferent si mirem només fa 5 o ja no diguem 10 anys enrere. Per tant, aquí evidentment hi ha editorials que estan posant el pes en això i per tant tenen un paper, no? Jo estic completament d'acord que els premis no són premis, normalment són campanyes mediàtiques. Llavors, això el que està fent és que tothom en vulgui un, i llavors en el moment en què tothom vull dir totes les editorials, llavors en el moment que totes les editorials en volen un, perquè evidentment el títol que et surt en premi et surt amb més ressò que el que surt sense premi, doncs és que hi ha una abundància falsa, o sigui que és impossible que cada any
el Premi Anagrama, el Roc Boronat, el Documental Pro, el Sant... és que podria passar-me 3 hores fent una llista, tots siguin bons, és que és impossible. Llavors, l'efecte que fa, sense que sigui explícitament culpa de ningú, perquè s'entén perquè tothom vol aquest mecanisme de prestigi, però el que està fent és desprestigiar-ho tot, perquè llavors, com més premis hi ha, amb menys interès et mires. Vull dir, segurament d'aquí 5 anys, amb 20 premis més, l'anagrama ens farà menys il·lusió. Llavors, quan l'anagrama fa 2 anys, hi havia potser més expectació. I així amb tots. Llavors, jo, no sé, en aquest sentit jo soc més partidària dels premis a obra publicada, que llavors no hi ha aquestes operacions al darrere. Però, o sí que hi són. Perdona, has dit els premis a obra publicada. Sí, o sigui, la majoria de premis són a obra no publicada, o sigui, que la gent presenta els seus manuscrits anònimament, llavors un jurat tria i llavors l'editorial X publica el guanyador. Obra publicada és de totes les novel·les que s'hagin publicat el 2023, hi ha un jurat que tria la que ha sigut la millor, que evidentment també són operacions mediàtiques, però d'alguna manera aquestes novel·les ja compten amb la legitimitat de que s'han publicat, per tant algú ja hi ha cregut abans. I també, o sigui, ara canviant una mica el tema i també potser és una pregunta una mica naïf, però estem omplint molt la boca parlant de literatura del jo, literatura atmosfèrica, etc. Però després, a l'hora de la veritat, quan mires els llibres més venuts de Sant Jordi, gairebé sempre són aquests dels superfamosos de TV3. Llavors, què diu això també dels nostres lectors i de qui busca el públic? Al final el que diu és que les nostres formes culturals són iguals que les de la resta del món i que per tant no són diferents ni hem de, no sé si hem de pretendre superar, estar per sobre del que passa a la resta d'altres llocs, que és que al final la cultura de masses implica que hi ha un tipus de producte que és molt variable, és molt diferent i a alguns ens agradarà més a nivell personal, d'altres menys, però no per això. És a dir, no escapem de, al final també, la literatura com un objecte de domesticació dels consums culturals. I aquí, evidentment, aquest tipus de literatura també té aquesta funció, no està lluny. No està lluny d'això i potser el que és interessant aquí és veure com, a la inversa, com nosaltres tenim capacitat des d'altres formes de publicació, si es vol, de pensament crític, com és en el cas que estem a la literal, aquí, o d'un tipus de literatura que ens pugui ser de major interès, veure com hi ha capacitat d'introduir aquest tipus de lectures en els espais mediàtics com TV3, fem-ho a la inversa, el pas a la inversa. Jo recordo el dia de Sant Jordi un editor em deia que cada vegada més, però això vol dir els últims 5 anys, tampoc tirava molt enrere, però que està creixent molt la sensació de que la gent vol llegir llibres, o sigui, que li generin una adscripció personal a alguna cosa, o sigui, que cada vegada costa més la idea de, o sigui, que t'arribi un llibre a les mans i tu no siguis perfectament conscient de qui és l'escriptor, quin és el seu context. I sí, clar, si el veus, això tornant a lo dels escriptors mediàtics, que si tu els veus cada dia a la tele, d'alguna manera t'estàs escrivint a aquesta proximitat falsa amb la persona i que això és que està creixent com exponencialment. Per tant, creieu que és natural o també està bé en certa manera que existeixi com aquest tipus de literatura més comercial, més trash, o per altra banda, com de publicacions més minoritàries, encara que sigui en català, perquè hi havia molt aquest debat, me'n recordo quan va aparèixer el mític article de la Juana Dolores que deia estan publicant molta merda només perquè és en català i com que és en català volem que et surti tot i que, saps? És que la merda en català també existeix, jo què sé, no sé. Vull dir, és que pensar que nosaltres hem d'estar per sobre del bé i el mal doncs em sembla també d'una concepció en realitat molt més elitista que una altra cosa de les formes culturals. Llavors, que es publiqui en català, a mi em sembla que és positiu sempre. I que hi hagi un tipus de producte que sigui més comercial, doncs al final el tema és també que, en definitiva, un producte comercial no té per què ser el dimoni de per si, sinó que també, al final, des d'un altre tipus de llenguatge, el que fa és augmentar l'oportunitat de generar això que dèiem abans, universos compartits. Doncs també ho podem fer des
des de literatura comercial. Per què no? És la que més ens agrada? Bueno, potser no a nosaltres, però igual hi haurà altres persones que s'acostaran a determinades idees o a determinats aspectes de la vida i que l'interpel·larà la seva quotidianitat amb un tipus de lectura que surt d'aquests estàndards que nosaltres aquí podem compartir i en d'altres llocs no. I per què no? Al final la literatura, l'univers escrit, és generació de llenguatges i d'universos compartits. Doncs n'hi ha de moltes maneres i l'accés a això no ha de quedar limitat. A mi em genera molt dubte. O sigui, jo a priori penso que no hem de tampoc vetllar per la merda perquè la merda... O sigui, les coses comercials existiran igualment, vull dir que els esforços, una mica el que tu deies abans, que els esforços els hem de posar perquè tot el que... O sigui, si és les coses no rendables a priori arribin als mitjans, o sigui que la cosa, l'energia ha de ser en el remar contracorrent perquè l'altre ja funciona sol. Però sí que és veritat, o sigui, jo pensava amb la literatura juvenil, aquesta com més, que té un punt com molt abjecte, però que això a TikTok i així està en va ple. Llavors sí que genera cert dubte de que moltes vegades això no es publica en català, potser per aquest motiu que dius de certa superioritat moral o jo què sé, però llavors els adolescents ho llegeixen en castellà, que són novel·les horroroses, vull dir que no les... Hi ha a vegades fins i tot com, vull dir, molt masclistes, etc. Però sí que genera un punt de dubte, això. Clar, que tothom ha de poder llegir Crepúsculo en català i haver passat per aquesta fase, no? O sigui, és construcció nacional, això també. Sí. Ara també jo crec que si renta econòmicament no fa falta que nosaltres ho lluitem perquè ja hi haurà qui ho publiqui. Sí, jo crec que passarà, llavors com... Sí, per mi com que és una cosa molt difícil d'evitar, llavors penso que està bé que existeixi en català, com que tampoc ens hem de capficar molt, justament per això que diem que no pel fet de ser catalans ens hem de diferenciar sempre, o sempre tenim com aquesta olla mental de si hem d'estar per sobre d'això o per sota. Jo crec que ho podem deixar aquí. Mariona i Carlota, ha sigut molt interessant i moltes gràcies per venir avui. I també el nostre públic, gràcies per estar aquí, per escoltar-nos. Això és Com dir-t'ho, el podcast de l'Escola Guillem Agulló, i moltes gràcies. Merci a vosaltres. Merci, Maria.